Del TECO GBC, Profe Fisac, empezamos por una valoración del partido, por favor. Buenas tardes. Lo primero, bueno, felicitar al Club Básquet Moraván Andorra porque creo que se ha ganado un playoff justo y creo que con mucho trabajo, con una temporada no fácil en cuanto a lesiones, cambios de plantilla, y creo que es de justos agradecer un poco el trabajo y cómo han estado. Y en cuanto al partido, bueno, pues hemos aguantado lo que hemos podido, como el que dice aquel, ¿no? Hemos sido capaces de estar más o menos en partido. Teníamos muchas carencias porque Daniel Clark estaba muy fastidiado con el tema de la rodilla y Cherry tenía, bueno, pues temas también que no estaban cómodo a nivel personal, ¿no? Esto nos ha implicado que, gracias a Dios, hemos sacado algunos jugadores un poco hacia adelante el partido, pero en todo momento creo que ha marcado ritmo, pausa y recorrido, lo han marcado desde el equipo contrario, y creo que es justo ganador, y creo que ha sido justo un poco el desarrollo que ha tenido en todo momento muy por encima de nosotros. ¿Preguntas? Ah, hola, Profi. Un poco el mérito de tu equipo ha sido igual no desconectarse, ¿no? Aunque ha habido diferencias importantes, al final habéis llegado a 11 puntos y os habéis acercado un poco. Sí, sabemos nuestras carencias, sabemos qué tipo de equipo somos, y si encima no rendimos, pues entonces ya no sé qué hacemos en la competición, ¿sabes? Creo que eso es algo que hemos tenido todo el año. Nos ha hecho ganar 12 partidos, muchos momentos de situaciones difíciles que nos hemos rendido. Y yo creo que esta liga lo que tiene dos cosas: mucha calidad, mucho talento físico, y luego hay otra parte que hasta ahora pues no la tiene tanto, y es el hecho de entregarse, o es el hecho de alguna manera no rendirse. Y creo que en este aspecto nosotros no hemos dado nunca los partidos por perdidos, y normalmente en la liga el cuarto o tercer periodo, si ya hay una diferencia, parece que todo el mundo se relaja bastante. Bueno, queremos dar ese espectáculo que es con el baloncesto que nosotros tenemos, no nos rendimos. Gracias por tu pregunta. ¿Aún más? Gracias. Gracias. Venga. Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Morabanc Andorra, Joan Peñarroya. Comencem per una valoració del partit, sisplau. Bé, bona tarda. Bé, dia important per nosaltres, per tots els que treballem i estimem aquest club. Sabíem que la victòria d'avui ens donava molt probablement la classificació per play-off, i era un partit que tenia aquesta pressió. Veníem de dos partits en els que no havíem jugat bé, sobretot en situacions defensives, però crec que hem començat bé, hem començat sòlids amb les nostres situacions defensives, deixant el rival en 31 punts en la primera part, i sí que és cert que en la segona, en algun moment, hem intercanviat algunes situacions de cistelles perquè teníem cert control sobre el marcador. Partit davant d'un rival que sempre et posa problemes perquè alterna defenses, perquè no es deixen anar mai, perquè venien amb la feina feta, i tot i que hem estat controlant el partit la majoria de temps, no hi ha hagut facilitat amb la victòria. Molt content. Falten dues jornades, aquest equip està a play-off. Com a molts equips, al llarg de la temporada passen moltes coses, no ha sigut una temporada fàcil, sobretot a l'inici, i a falta de dues jornades està matemàticament classificat per play-off, està a una victòria del cinquè classificat, està empatat amb un equip d'Eurolliga com és Unicaja. Tenir 18 victòries i crec que donar o jugar com juguen aquests jugadors, doncs és per estar content, és per celebrar-lo, i és per celebrar aquesta comunió que hi ha entre l'afició i un equip de bàsquet, que crec que ha aconseguit que vindre aquí a la Bombonera sigui un aconteixement social en els últims anys, i que, encara que evidentment no sigui objectiu, crec que és la marca de país més gran que té Andorra. Joan, bona tarda i felicitats. M'imagino que és un dia molt feliç per tu, que celebres la segona classificació consecutiva per als play-off, i és un gran premi per un equip que ha fet una grandíssima segona volta. La lliga et fica on et guanyes i on et mereixes. Juguem a la millor lliga estatal que existeix. Juguem en una lliga en la qual hi ha 5 equips que han jugat competició d'Eurolliga, i en la qual nosaltres veníem de l'any passat de fer una molt bona temporada, amb la qual la gent estava avisada, i repetim classificació per play-off.
en una temporada en la que teníem algú de por perquè miràvem la història i l'anterior etapa l'equip que va fer una temporada que nosaltres l'any passat va baixar, nosaltres no hem baixat sinó que estem a playoff millorant les victòries de la temporada passada i jugant un bon bàsquet. I et dic, sense que ho haguem tingut fàcil des de l'inici, amb diferents situacions que ens han passat al llarg de la temporada. Felicitar els jugadors, felicitar la gent, felicitar el club. No crec que sigui el cas, però tampoc és gaire normal que un club com el nostre es doni per fet que ha de jugar una situació de playoff. Evidentment érem un dels equips cridats a lluitar per aquestes places de playoff, però és per estar molt contents d'assolir-la, i més assolir-la com ho ha fet l'equip i a falta de dues jornades. Joan, felicitats. Precisament per això que deies, no? Tot el que ha passat a la temporada, amb les lesions del principi, no sé si tu personalment encara li dones un punt més de mèrit de classificació de l'any passat. Bueno, jo li dono mèrit a que l'equip ha sabut patir, vam patir força els dos o tres primers mesos de competició, i l'equip ha continuat, ha tingut fe, hem tingut la capacitat, com sempre ha tingut aquest club, de millorar, i de quan hem tingut l'opció intentar millorar l'equip, i els jugadors han cregut en el que feien i l'equip ha crescut al llarg d'aquesta segona volta, i ara hem d'estar molt contents, hem de celebrar el que hem aconseguit, perquè no és fàcil, perquè hi ha molts equips que sortien des d'inici amb la mateixa expectativa que nosaltres i que no l'aconseguiran, i ens hem de preparar per jugar un playoff, perquè aquest equip té ambició i perquè ho volem fer bé aquests playoffs, sabent que encara ens queden dos partits i que estem en una classificació en la qual encara podem millorar. Hola, Joana, enhorabona. En quina posició voleu quedar, o millor dit, quin rival voleu dels playoffs? No ho heu pensat encara? No podem triar. Nosaltres ara anem a gaudir de la victòria d'avui, anem a gaudir del playoff i anem a anar a Màlaga, un equip d'Eurolliga. Anirem a la jornada 33 empatats amb victòries amb ells, sapiguem que si guanyem a Màlaga quedem per davant d'ells, el qual em sembla que és l'hòstia. Tenim, gràcies. Molt bé.